Una de les maneres de treballar a primària és el treball cooperatiu. A través del treball cooperatiu, l'alumne, amb el seu grup de treball, defineix els objectius al que volen arribar, tant a nivell individual com a nivell de grup. Fomenten la responsabilitat, la presa de decisions, el superar reptes, entendre'ns a l'hora de comunicar-se, resoldre conflictes que poden sortir dins del grup. No és només un treball en equip, sinó que és una manera de col·laborar entre tots per assolir uns objectius propis d'aprenentatge. A l'escola treballem per projectes, és una de les nostres metodologies principals. Aprenem des d'un punt de partida molt concret, o bé sigui un repte o bé una situació molt concreta que sobretot sigui significativa pels alumnes. Això fa que desperti la seva motivació i interès i d'aquesta manera potenciem el treball en equip, la cohesió, la cooperació entre ells i ells mateixos són els que desenvolupen el seu aprenentatge. Quan estem treballant amb aquesta metodologia de treball cooperatiu, l'alumne treballa de manera molt autònoma, amb el seu ritme d'aprenentatge. És en aquest moment on apareix la figura del codocent. Dos mestres a l'aula acompanyen millor l'atenció de l'alumne, permet treballar aquesta diversitat a dins de l'aula d'una manera més individualitzada. El treball manipulatiu consisteix en que en el moment que nosaltres introduïm qualsevol concepte, la nostra prioritat és poder-ho treballar prèviament de manera manipulativa, ja sigui o bé amb diferents materials o sobre diferents suports. Això el que fa és que l'aprenentatge sigui molt més significatiu per l'alumne, molt més dinàmic, treballem destreses manuals, cognitives, i d'aquesta manera, quan els nens fan, és quan realment ho aprenen i ho integren en el seu aprenentatge. Un dels projectes transversals i verticals de la nostra escola és la robòtica. A través de la robòtica educativa, els alumnes desenvolupen la seva competència digital, tot creant robots i dissenyant ordres perquè puguin superar els reptes definits. Això es fa a través del joc d'una manera lúdica i motivadora. La pràctica de l'esport és important per a la nostra escola i per al desenvolupament integral dels nostres alumnes. A través de l'educació física, els alumnes practiquen esports individuals i esports col·lectius. Ho podem portar a terme a les instal·lacions de l'escola, tant a nivell de patis exteriors com en el pavelló esportiu.